Barcelona, saludem a la resta de Catalunya, no? Bon dia, ho tenim perfecte, tot a punt. Girona, saludeu-nos! Un aplaudiment, sisplau, per Girona, des de tot Catalunya! Lleida, tot preparat? Estem preparats, hola! Caram, molt bé, hola! A la Jordina no hi havia res que la distragués més que asseure's al jardí, al costat de l'hortènsia gegant, i amb totes les peces al damunt de la taula de marbre, anar completant el trencaclosques. Qui cregui que ha fet més de 6 faltes. Els parlants de català central, que són molts i que fem la neutra, que no sabem distingir, un truc és imaginar-se com ho diria un parlant occidental. Es podeu imaginar un valencià, però també diria lletà. Aquí a Lleida diríem enrere, darrere, rere, arrere i endarrere. Catalunya, Barcelona, un aplaudiment per la Francesca, la guanyadora. Enhorabona, molt bé. Moltes gràcies i fins una altra. I visca la cultura!